Han passat molts mesos, però finalment arriba la nova temporada de l'aclamada sèrie sobre com de difícil és ser alumne d'institut. 13 Reasons Why. Ah, que no teniu Netflix. Així doncs, voleu parlar de Merlí? Merlí, tercera temporada. Després que les anteriors temporades fossin tot un èxit, TV3 va seguir la tradició de la Riera i va allargar la sèrie una temporada més perquè ara que s'està canviant tota la graella, almenys un programa havia de seguir. A part de Polònia, APM, Zona Zàping, 30 minuts sense ficció, ja tu faràs cuines als matins i economia en colors. A part d'això, tot ha canviat. Merlí torna als seus orígens, en el sentit que repeteix l'argument de la primera temporada. Per exemple, un professor substitut es fa molt amic d'una classe de batxillerat. Es folla un altre professor el primer dia. Els seus mètodes revolucionaris són qüestionats per un altre professor més veterà. I fins i tot hi ha l'alumne que de sobte té por de sortir al carrer. Vinga, va, si només teníeu argument per 2 temporades, podríeu haver fet, doncs això, només 2 temporades. Jo crec que s'ha de mantenir la distància entre professor i alumne. Jo prefereixo mantenir la distància entre professor i professor. Tots els teus personatges preferits han tornat. Bé, tots excepte el Bruno, que està fent coses més importants. I descobreix com han fet servir Nadal com el punt de partida per nous i poc emocionants subtrames com el Pol es converteix en camell fins que tothom li diu que ho deixi de ser. Estás vendiendo mierda, tú eres imbécil. Joder, Pol, és que no em sembla normal. ¿En qué mierda os habéis convertido? Ja no sóc camell, ho he deixat. I el meu germà també. El pare del Marc és hipster. Bé, i suposo que també hi ha allò de la màfia xina. El Merlí i la Gina tornen a estar junts, o no, no m'importa. La Tània passa de ser la boja de la classe a una de les 5 conquestes sexuals del Pol. I un altre cop la boja de la classe. El Joan segueix enfadat amb sons pares. I si amb això no aconsegueixen omplir 50 minuts de capítol, afegiran subtrames, com algú li ha robat el portàtil al Gerard. M'han robat el portàtil. L'Oxana té problemes amb la normativa. No et fa res que entre a classe amb el Nil, oi? No entraràs amb el nen a classe. Com? L'Eugeni vol ser director de l'institut. Aquests dos. Aquesta paret. Aquest sofà. Aquesta taula. I ara resulta que el Gerard és estèril. La segona raó per la qual mai tindrà fills amb la Mònica. Treu llibreta i boli, perquè arriba una tercera tongada de filòsofs que posaran nom als 13 últims capítols de la sèrie i acabaran tenint poc a veure amb els capítols en si. Filòsofs com Zygmunt Bauman, Heidegger, Kierkegaard, Soren Kierkegaard. que inspiraran l'audiència a convertir-se en una generació de caixers del McDonald's llicenciats en filosofia. Prepara't, perquè TV3 et bombardejarà amb més contingut del que mai podràs consumir, incloent més de 30 hores de capítols de sèrie més 6 hores i mitja de Merlinari, múltiples especials de final de temporada, les vergonyoses paròdies promocionals, Merlí, pots treure els peus de la pizza, si us plau? un compte de Twitter amb contingut addicional, un canal de YouTube del Gerard que segurament no sabies que existia, i moltes compilacions de moment entre el Pol i el Bruno amb música tendra de fons. D'acord, això no ho ha fet TV3, però en sèrio, no hi entreu. Així que estira't al sofà, assegura't que tot puto Instagram sàpiga que estàs veient Merlí i gaudeix de l'última temporada d'una sèrie de la qual te n'oblidaràs quan arribi Benvinguts a la família, o la nova temporada de Polseres Vermelles. O si no, sempre hi ha com si fos ahir, però si hi ha alguna cosa que mai no et trauràs del cap, és la maleïda cançó dels crèdits. Ja sona de nou la cançó que no para i sembla que hi torno una altra vegada. 2 cops per capítol, això ja és passar-se. La tinc avorrida perquè no s'acaba. Ara repeteix per pujar la tonalitat. Al cap les orelles em sangren. Com poden arribar a tocar aquesta velocitat? És tan ràpid, tan sols sota bala. Per què no s'apunten aquesta tonada i segueix escalant fins que es torna pesada? N'hi ha prou. Frena una mica, que vull tornar a prendre un xic d'aire, però no. La cançó sempre avança pujant i baixant i anant d'una com l'altra. És com una atracció per un quartet de corda en què cada fregada es torna a fer una volta. Potser aquesta part és un pèl més a baixa, m'espero que es digni a tornar a pujar. Va, això ja s'acaba, va sent hora d'ensenyar el títol i per fi plegar. Per molts problemes que tingui la sèrie, hi ha una cosa molt pitjor que Merlí. Merlí doblat en castellà. Es él, mi padre. ¿En serio? ¿Es tu...? Calla. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. Ell sí que té el secret per atrapar la gent. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. És un home sense por de res, dels del tant tampoc.